Tinc l'honor i la satisfacció de saludar-vos de part del president de l'Institut d'Estudis Catalans, que avui no li ha estat possible de presidir aquest acte. La Renaixença a judici és un debat que hem organitzat en el marc de celebració del 125è aniversari de les bases de Manresa. Si hi ha un fet que indiscutiblement és un punt essencial de la tradició del catalanisme polític i en general de la Renaixença, són les bases de Manresa. El nom de Renaixença a mi sempre m'ha fet pensar en allò que els italians, aquell fenomen complex que els italians anomenen il risorgimento. Il risorgimento, la rinascita, és evident que a nosaltres, hereus, actius i passius de la Renaixença, ens diu alguna cosa. Que aquella Renaixença va ser un risorgimento des de molts punts de vista és evident, i les bases de Manresa en aquest aspecte hi encaixen d'una manera perfecta. Tots els que en un moment determinat, de joves, evidentment, ens vam interessar pel moviment catalanista, quan arribaves a les bases de Manresa quedaves astorat. Astorat per una sèrie de plantejaments i pel fet que les bases de Manresa hagués sigut un tret de sortida, diguem-ho així, no és ben bé, no és absolutament cert això, de l'acció política catalana, amb la corrua d'esdeveniments que hi van haver a les conferències que es van anar fent a diverses parts de Catalunya. Realment, durant el segle XIX, Catalunya havia estat bastant dividida entre carlins i liberals, com a mínim, i a partir de finals de segle es fa la gran aliança entre, diríem, el litoral industrial i l'interior carlí, i surt la Lliga, allò que ho lliga tot, no? Que va ser un esdeveniment que, com sabeu, el primer partit modern de Catalunya, etc, etc. En aquests moments de l'any 2017, que d'aquí 10 anys serà un any mític, hagin anat com hagin anat les coses, perquè o les coses acabaran bé o no acabaran. Per tant, aquest any 2017 serà considerat un any mític. I per nosaltres ara les bases de Manresa d'alguna manera és un esdeveniment mític. I per això el repensem. El repensem perquè una de les funcions d'aquesta casa és justament repensar la tradició, la nostra tradició, no la tradició entesa com un armari de records arnats, sinó la tradició viva que encara no ha explicat prou bé, crec, per què i com i de quina manera surt aquest fenomen tan extraordinari que són les bases de Manresa. Segurament portem tots plegats algunes crosses de tipus metodològic en el cap que no ens, o bé ens impedeixen de veure un panorama amb molta exactitud, o bé no ens estimulen a estudiar a fons com és possible que sortís aquell fet que ara en diem les bases de Manresa, que a parer meu no són només unes bases, sinó que és un moviment viu, molt més complex, i que durant tot aquest any, durant aquesta, la celebració del 125è aniversari, s'ha intentat de veure'n més a l'entrellat. Bé, jo no diré res més, he expressat unes opinions, no una ponència, no? Unes simples opinions de lectures antigues i de pensaments que et venen al cap justament produïts per l'actualitat política de cada moment, de diversos moments, i d'aquest, d'una manera assenyalada, i ara donaré de seguida la paraula als dos ponents. Nosaltres ens hem centrat avui en la Renaixença. La Renaixença és un fenomen que per mi és inseparable de les bases de Manresa, i per això ens en parlarà en primer lloc ara el doctor Albert Balcells, membre de la secció històrica i arqueològica de l'Institut. Moltes gràcies, senyor vicepresident, senyores, senyors.
va ser a Manresa on es va celebrar la primera de les assemblees de la Unió Catalanista, que convocà aquesta reunió un any després de ser fundada. Les assemblees anuals següents s'anaran celebrant cada una a una ciutat catalana diferent. En aquesta primera assemblea s'aprovaran 17 bases de la Constitució Regional Catalana, és el títol exacte. No es poden considerar un projecte d'estatut d'autonomia articulat, sinó el primer programa teòric del catalanisme polític. Perquè la Unió Catalanista, d'altra banda, no era un partit polític organitzat per guanyar eleccions, sinó una confederació d'entitats catalanistes molt diferents entre elles. La primera observació a fer és que la terminologia emprada era encara regionalista, Constitució Regional Catalana, quan ja s'havia començat a definir Catalunya com a nació o com a única pàtria dels catalans. Alhora, el catalanisme s'havia començat a caracteritzar com a nacionalisme per influència del terme que utilitzava el nacionalisme txec, perquè els models irlandès, hongarès i txec, tots tres encara autonomistes en aquell moment, i no diríem independentistes, oferien al naixent nacionalisme català la possibilitat de presentar-se no com una excentricitat, que era tal com la volia desacreditar el nacionalisme espanyol d'estat, sinó com un dels diversos casos europeus de nacionalitats oprimides. I es podia afegir als exemples anteriors els casos de Finlàndia, Noruega i Polònia, dividida aquesta darrera entre tres potències. Valentí Almirall, el primer teoritzador del catalanisme polític, l'any 1887, amb el seu famós llibre «El catalanisme», no havia superat tampoc la definició de Catalunya com a regió i continuava definint Espanya com a nació, fent una equivalència entre estat i nació, tot i que la doctrina d'Almirall anava més lluny que el simple regionalisme i tot i que el seu llibre va tenir una influència decisiva en el pensament nacionalista català posterior, per exemple, el d'Enric Prat de la Riba. Definir el catalanisme com a nacionalitat, el terme volia dir, doncs, vol dir com una nació sense estat, significava reclamar l'autonomia política i no sols la descentralització com feia el regionalisme. El catalanisme polític es començà a organitzar com a tal durant els dos darrers decennis del segle XIX com a conseqüència de 5 fets, 2 de positius i 3 de negatius. Els positius eren en l'àmbit cultural el progrés de la Renaixença, de la literatura catalana com a en la llengua pròpia i en el terreny econòmic i l'autoestima per la consolidació de la industrialització que signalitzava Catalunya dins d'un estat subdesenvolupat com era Espanya. Aquest progrés es considerava en perill a causa de les tendències lliurecanvistes espanyoles. Els dos fets negatius a què he fet al·lusió abans eren el fracàs del federalisme republicà i del carlisme antiliberal durant el sexenni democràtic de 1868 a 1874. I a continuació vingué el rebuig catalanista de la restauració, borbònica en la persona d'Alfons XII, com a un règim ultracentralista amb un parlamentarisme basat en dos partits sense bases socials i amb la pràctica sistemàtica del frau electoral, la corrupció i el caciquisme. El dret civil català consuetudinari, no codificat, gràcies a una campanya catalanista, s'havia salvat, feia molt poc, de l'extinció a què el volia condemnar el nou Codi Civil espanyol. Sobrevisqué com a apèndix a redactar, que calia redactar i elaborar. Aquesta victòria parcial facilitar la Constitució de la Unió Catalanista de 1891, que sortia de l'impuls d'aquesta, el que es va dir en termes propagandístics i de forma molt exagerada, la primera victòria del catalanisme. Juntament amb la llengua catalana, el dret era considerat un dels signes principals d'identitat col·lectiva del país. El problema és que el dret i la llengua necessitaven una codificació per resistir l'acció assimilista de l'estat espanyol de base castellana
i sense poder polític propi català, aquesta codificació, tant en un cas com en l'altre, no era possible. La primera assemblea anual de la Unió Catalanista es reunia a Manresa a finals de març de 1892. Dels 234 delegats nomenats per les entitats i periòdics catalanistes, només hi anaren 50 el primer dia i 80 el tercer dia i darrer de l'assemblea. Les bases comportaven quatre principis que estaven implícits. En primer lloc, l'accidentalisme en matèria de règim polític. L'autonomia catalana podia aconseguir-se sota una monarquia o sota una república. A Europa hi havia monarquies descentralitzades i repúbliques ultracentralistes com la francesa. Segona, l'acceptació de la solució concordatària vigent en les relacions entre Estat i Església, sempre que els bisbes fossin catalans. Tercera, això era més una cosa implícita que explicitada. Tercera, la proposta d'un concert fiscal com el que el País Basc tenia des de 1878 després de l'abolició dels furs de les províncies basques. Quart, la representació orgànica per sufragi corporatiu en tres estaments en lloc del sufragi inorgànic individual vigent. El catalanisme volia superar les guerres civils que havien dividit els catalans durant el segle XIX i eludia definir-se entre monarquia i república, entre confessionalitat de l'Estat i laïcisme anticlerical. L'oposició al parlamentarisme no procedia d'una actitud antiliberal, i això moltes vegades no s'entès, sinó que s'explica per dos fets. D'una banda, el frau electoral, que ja he esmentat, i que desacreditava el parlamentarisme, i per l'altre costat, perquè el catalanisme, fins i tot si arribava a tenir una majoria a Catalunya que encara no tenia electoralment, sempre es trobaria en minoria en un Parlament espanyol que no reconeixia, igual que no reconeix avui dia, els drets nacionals dels catalans. La sobirania limitada del poder català autònom havia de ser un pacte negociat d'igual a igual i no una simple concessió reversible de l'Estat ni una solució uniformitzadora regional a escala d'Espanya, com havia estat la non-nata Constitució Federal, el fracassat projecte de Constitució Federal de la República el 1873. D'aquesta manera, les bases de Manresa començaven per definir les competències exclusives del poder central, relacions exteriors, comunicacions supraregionals, exèrcit, marina, política arancelària, en lloc de definir les del poder autònom català, com farien més tard els projectes d'Estatut de 1919 i de 1931. Implícitament, això volia dir que el vincle amb l'Estat espanyol es considerava que havia de ser confederal, atès que allò que no era de competència exclusiva de l'Estat s'entenia que ho era del poder regional català. En realitat, no era una posició gaire realista en el context en què aquesta proposta es feia amb aquest criteri. La defensa del dret civil català i la seva reforma per un poder legislatiu català i l'oficialitat total de la llengua catalana comportaven que els magistrats i funcionaris haguessin de ser catalans de naixença, de nissaga o per naturalització, segons les bases de Manresa. Catalunya havia de tenir un poder judicial propi i sense dret d'apel·lació a un tribunal suprem espanyol. Existiria per dirimir els conflictes competencials entre el poder central i el regional i entre les regions un alt tribunal format per un jutge per cada regió. Això volia dir que implícitament, encara que en les bases de la Constitució Regional Catalana, no, en principi no es rebutjava que aquesta solució fos adoptada per altres regions espanyoles. Però sense una perspectiva uniformista, sense cafè per a tots. El servei militar forçós i redimible en diners, tal com estava vigent, havia de ser substituït, segons les bases, per un servei voluntari i per un contingent català en homes o en diners, com havia passat fins al 1845. Les reformes amb les quals s'esperava treure les classes subalternes al catalanisme
eren la supressió de les quintes i dels consums. Un impost impopular constituït i que havia de ser substituït per un impost progressiu sobre la renda. Cap estat europeu en aquell moment tenia un impost progressiu sobre la renda. Per tant, aquesta proposta estava al límit, diríem, d'una utopia esquerrana, pel moment. Aquesta darrera reforma, que era molt avançada per l'època, seria aprovada en la tercera assemblea de la Unió Catalanista, celebrada a Balaguer a finals de 1893. L'incloc aquí perquè no contemplaré la successió d'acords de les diverses assemblees de la Unió Catalanista, però aquesta em sembla especialment rellevant i total es produeix l'any següent i és prou clara. Cal dir que l'abolició de les quintes i la substitució dels consums havien sigut i seguien sent punts destacats del programa del republicanisme federal que havia reformulat el seu programa el 1883. Aquest darrer programa republicà afegia altres mesures socials que no apareixen incloses en el programa de la Unió Catalanista d'aquell moment, com era la creació de tribunals paritaris per resoldre els conflictes laborals i una legislació que prohibís el treball infantil a les fàbriques i que reduís la jornada de les dones treballadores. Però veiem que hi ha una coincidència amb el republicanisme federal amb unes reformes que eren profundament sentides per les classes populars. En realitat, un crit de guerra després de la revolució de setembre de 1868 havia estat fora quintes i consums. Segons les bases de Manresa, eren competències del poder regional, l'ordre públic, l'ensenyament, la fiscalitat i l'emissió de moneda. El futur poder regional havia d'implantar una nova divisió territorial basada en l'autonomia administrativa municipal i en les comarques que eren qualificades audaçment per les bases com a naturals. Per tant, es pensava en la necessitat de substituir les quatre províncies creades en 1833 i, per tant, també de les seves quatre diputacions. No cal dir que la primera dificultat era delimitar les comarques que se suposaven naturals i que aleshores no solament no eren reconegudes, sinó que ni tan sols estaven definides. Ni ho estarien fins als anys 30 del segle XX, en temps de la Generalitat Republicana. Per tant, les diputacions eren vistes implícitament per les bases i pel catalanisme com un instrument centralista de fragmentació de Catalunya per l'estat espanyol en quatre províncies. Tant les Corts Catalanes amb poder legislatiu com els Consells Municipals, segons les bases de Manresa, segons la base setena del programa de les bases de Manresa, s'haurien de formar, cito, per sufragi dels caps de casa agrupats en classes fundades en el treball manual, en la capacitat o en els carrers professionals, això és un bloc, i en la propietat, indústria i comerç, mitjançant la corresponent organització gremial en el que possible sigui. O sigui que es pensava en unes corts estamentals, dividides en tres estaments, que caracteritzaven com ho acabava de dir. Aquesta organització en tres estaments i el sufragi orgànic sobre la base d'un neogremialisme es proposava en el mateix moment en què s'acabava de restablir a Espanya el sufragi universal masculí dels majors de 25 anys en lloc del sufragi censatari o restringit als que pagaven un nivell determinat de contribució, que era el que estava establert fins a aquell moment, i el sufragi universal havia estat suprimit per la restauració i substituït per una tornada al sufragi censatari, que és el que havia hagut abans. Sens dubte, el sufragi universal directe era condició indispensable, però no suficient, de la democratització. I la representació orgànica ha estat el punt de les bases de Manresa que ha permès qualificar-les per part d'algun autor de retrògrades. Cal advertir, però, que el jove Enric Prat de la Riba, secretari de la Unió Catalanista,
encara presentar una esmena que no prosperà i que veia un perill en la representació classista dels treballadors a les Corts Catalanes. Per això Prat preguntava, en la seva intervenció, cito, ja s'ha sospesat bé les funestes conseqüències que poden sobrevindre amb la creació d'un estament obrer aixecant-se unit i compacte davant per davant dels altres estaments que simbolitzen el capital i la intel·ligència? No fora millor mantenir indivisos els elements en cada producció? El propietari amb els seus masovers, parcers, etc. L'industrial amb els seus obrers, el comerciant amb els seus factors, fadrins i mossos. L'esmena de Prat no prosperà, i això cal remarcar-ho. Considerar que gremis i col·legis professionals eren més representatius i estaven dotats de més democràcia interna que els partits polítics no deixava de ser un prejudici. Igual que ho era la seva pretesa, la pretesa independència política de gremis i col·legis professionals. El corporativisme revaloritzava els cossos intermedis per tal d'evitar l'aïllament de l'individu davant l'Estat, alhora que solia idealitzar retrospectivament la pretesa harmonia de la societat medieval urbana gràcies als gremis. L'interclassisme dels gremis i col·legis professionals semblava dient per neutralitzar la lluita de classes. Convé advertir que el sufragi orgànic per pares de família com a objectiu fou abandonat després pel catalanisme a mesura que a partir de 1901 el moviment començà a guanyar eleccions amb el sufragi universal inorgànic, del que encara restarien excloses les dones fins al 1933, en temps de la Segona República. Tant Prat com la Lliga Regionalista deixaren de banda la representació corporativa que no era apropiada per tal de canalitzar el procés de democratització que conduïa, que havia de conduir, del liberalisme oligàrquic a la política de masses en el tombant de segle. Tampoc seria justificat establir cap paral·lelisme entre la base setena de 1892 i la representació orgànica del règim franquista de partit únic, perquè la proposta de 1892 es feia en un context de pluralisme polític i de llibertat d'associació. Històricament, resta clar que el moviment nacional català ha estat indissolublement associat a la causa de la democràcia. En no ser un nacionalisme d'estat, sinó un moviment de base, només ha pogut avançar conquerint una majoria social. I això val tant pel primer quart del segle XX, durant el qual predominà electoralment el catalanisme conservador, com pel període en què l'hegemonia passà, a partir de 1961, al catalanisme d'esquerra, com hi val també per l'actualitat. Qüestió bàsica del moviment nacional català ha estat sempre com conjuminar la unitat necessària per enfrontar-se amb l'Estat i el nacionalisme espanyols i la representació política de la pluralitat social i ideològica catalana expressada per mitjà d'una pluralitat de partits polítics, també de partits polítics catalanistes plurals. La divisió del catalanisme resulta letal davant d'un nacionalisme espanyol sempre unit i amb l'aparell de l'Estat a les seves mans. Davant aquest dilema, la Unió Catalanista no arribà a convertir-se en partit. Mantingué el retraïment electoral, temia la divisió del catalanisme i no volia embrutar-se les mans en la lluita pel poder. El cost fou molt gran, perquè la Unió Catalanista quedà arraconada pels partits catalanistes, començant pel primer, la Lliga Regionalista, victoriosa en els comicis de 1901 a Barcelona, una ciutat on mai més sortiren els candidats dels dos partits espanyols del règim. Si bé la Lliga havia de combatre durant uns quants anys el republicanisme unitari lerrouxista. Com a conclusió es pot dir que les Valls de Manresa foren el precedent dels futurs projectes d'estatut d'autonomia i que la protecció legal de l'ús públic de la llengua catalana, així com la capacitat legislativa del poder regional, foren en el futur un constant del moviment, al costat d'altres aspectes que periclitaren després
com la representació orgànica, a partir del moment de predomini conservador en la gent, en el naixent nacionalisme català. Un tarannà conservador que no compartia la totalitat de les associacions que manifestaven aleshores una identitat col·lectiva de catalanitat. Els dependents del comerç, per exemple, foren els primers sectors assalariats popular on arrelava el nacionalisme català i es radicalitzà. Per acabar, jo voldria convidar-los a que veiessin l'exposició que es fa al vestíbul de la planta baixa de l'edifici de la Diputació de Barcelona, a Rambla Catalunya Diputació, en Diagonal, perquè és una exposició molt interessant que gira al voltant, té un argument molt ben pensat, perquè gira al voltant de la magnífica senyera de la Unió Catalanista, de com es va fer, i apareix en primer lloc i està restaurada per Servei de Restauració de la Generalitat de Catalunya, és preciosa, i després s'explica la història d'aquesta bandera, es parla de Manresa d'aquell moment, en fi, és una exposició en aquest sentit, crec jo, molt didàctica i molt interessant, que es veuen molt de gust. I res més que agraeixi la seva atenció. Té la paraula el senyor Albert Rosic, membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut. Sí, ara, perfecte. Bé, quan em van fer la proposta de participar en aquesta taula rodona, una proposta molt amable, en realitat, bé, els que m'ho van proposar no sabien que això em creava una certa incomoditat, perquè justament el terme de renaixença en aquestes últimes dècades ha estat discutit i ha estat en qüestió, i en una taula rodona haver d'explicar els motius pels quals aquesta denominació doncs, ha estat discutida és una mica difícil, perquè m'obliga a sintetitzar coses que potser s'haurien d'argumentar amb més detall. Però tenint en compte que el títol d'aquest acte és la Renaixença en judici, doncs he pensat que valia la pena justament treure aquests dubtes, aquests problemes i arriscar-me doncs, a fer unes propostes que potser no són les més convencionals. No sóc pas el primer que davant de la Renaixença expressa prevencions, perquè fins i tot una persona com Jordi Rubió i Balaguer va titular el capítol de la Renaixença inèdit, que després es va publicar a la Història de la Literatura Catalana pòstumament, va titular el capítol La nebulosa de la Renaixença. Si ell mateix, que tenia tanta informació i que coneixia tan bé el moviment i els seus protagonistes, ho qualificava de nebulosa, és que efectivament presenta uns problemes. Hi ha una altra qüestió, i és que, a diferència de la majoria de les persones que han tractat sobre la Renaixença, les vegades que m'hi he referit, més o menys incidentalment, ho he fet des d'una altra perspectiva, perquè la Renaixença jo no me la miro des de l'actualitat, sinó que me la miro des d'abans, perquè, com saben molt bé els que em coneixen, la meva especialitat és la literatura de l'edat moderna, de manera que em miro la Renaixença mirant com es gesta, com neix, amb quines contradiccions, amb quins problemes, com evoluciona, més que no pas després del seu èxit esclatant i el triomf que representa el final del moviment. Bé, doncs, tenint en compte tot això, intentaré apuntar alguns problemes sobre el concepte de Renaixença i suggerir algunes pautes per avançar en la comprensió d'un fenomen inicialment literari destinat a tenir una repercussió extraordinària en la consciència històrica dels catalans. De manera que la primera cosa que em plantejo és què vol dir Renaixença, o més exactament, què volia dir inicialment Renaixença per veure com s'ha interpretat al final i com ha evolucionat el concepte.
Bé, ho diré d'entrada. La Renaixença va començar designant una cosa i va acabar designant-ne d'altres de diferents, o molt diferents. El que passa és que l'èxit de la Renaixença va amplificar la seva significació i aquesta amplificació, aplicada després retroactivament, va distorsionar el que havia estat i això ha causat molts dels problemes interpretatius que han anat aflorant i que ja en comentaré uns quants. Com va passar amb el concepte de decadència, que també estava més, molt consolidat en la història de la cultura catalana, el concepte, aquest concepte ampli de Renaixença interfereix en la correcta interpretació de l'evolució de la literatura. Però així com el concepte de decadència, el problema que planteja se soluciona prescindint-ne, simplement prescindir d'aquest concepte, perquè el concepte de decadència conduïa a preguntar-nos qüestions que no eren pertinents. Aquesta obra literària té qualitat, tot i ser dintre del període de la decadència, aquesta obra literària, quants castellers més té, aquesta obra literària, com és que sorgeix? Ens fèiem preguntes que no calia que ens féssim i prescindint simplement del paraigua o de l'ombra de la decadència, molts problemes desapareixien. En el cas de la Renaixença, els problemes que sorgeixen, els problemes interpretatius que sorgeixen, se solucionen, crec, redimensionant el concepte, redimensionant-lo cronològicament i redimensionant-lo des del punt de vista del contingut. Per veure quin és el punt de partida, les definicions que en podríem dir canòniques, que són les que han arribat fins avui, tot i que ja he explicat que últimament hi ha discussions, no? I punts de vista oposats, però agafem, per exemple, el que deia Jordi Rubió i Balaguer en aquest estudi que es publica pòstumament a la Història de la Literatura Catalana. Diu, la Renaixença és el títol que podríem donar al procés cultural i a l'evolució històrica de les terres de llengua catalana des de la Revolució Francesa fins a una relativa estabilització del conservadorisme polític el 1874 amb la restauració. Fixeu-vos quin concepte més ampli. Des de la Revolució Francesa, un procés cultural, l'evolució històrica de les terres de llengua catalana és realment molt ampli, molt un concepte doncs, que abraça no només la literatura, sinó moltes altres coses, i que arriba fins a 1874. Hi ha un moment que explica que el procés evolutiu de la Renaixença literària va ser una ascensió constant, és a dir, és una evolució progressiva. Per tant, hem d'entendre que des de l'època, des de finals del XVIII, no? Diu també Rubió, s'ha de tenir en compte no només el que s'escriu en català, sinó també el que s'escriu en castellà. En un altre lloc, per exemple, parla de la poesia dels primers dies de la Renaixença i s'està referint a unes poesies de 1815, dels primers dies de la Renaixença. Bé, aquesta cronologia no és la que ha quedat, però és la que fa servir Rubió per explicar aquest concepte seu de Renaixença, fins al punt que quan Rubió i Ors publica L'Ogueita del Llobregat, el 1841, Rubió i Balaguer diu el 1841, quan es publica el llibre, es formula, Rubió i Ors formula un programa que sens dubte ja surava en l'ambient del país però que encara ningú no havia gosat condensar. És a dir, que aquest projecte ja surava, era una cosa que era general, no s'havia acabat de formular, però ja existia. De tota manera, també és veritat que això entra en contradicció amb una altra cosa que diu en una altra pàgina més endavant. Diu, la Renaixença va començar manifestant-se com la voluntat de restauració de l'ús literari del català. No havíem quedat que s'havia de tenir en compte també les coses en castellà. No havíem quedat que aquest procés començava amb la Revolució Francesa. Realment, a l'època a finals del segle XVIII, notem una voluntat de restauració de l'ús literari del català diferent del que hi podia haver doncs, en les apologies del català anteriors. Bé,
En realitat, això també contradiu el que deia el mateix Rubió i Ors i molts dels protagonistes. Deien, parlava Rubió i Ors del renaciment, a la breve ressenya, del renacimiento de nuestras letras y lengua patria, com a definició de la Renaixença. No tot això de la cultura, no tot això de la història, no tots els textos en castellà, estrictament la recuperació de la llengua catalana, no? Agafem una altra definició, l'última, canònica, podríem agafar moltes més i no tinc temps de referir-me a altres textos, però, per exemple, Joaquim Moles defineix la Renaixença així: un moviment que, més o menys insinuat en el tombant dels segles XVIII-XIX, es va iniciar a la Catalunya estricta durant els anys 30, es va definir cap a 1850-1860 i va assolir la plenitud en 1870-1880. Les altres grans regions històriques van intervenir en aquest moviment a nivell individual, però mai a nivell col·lectiu. Per tant, veiem que per Joaquim Moles també el concepte és molt ampli, comença a finals del 18, es defineix, és a dir, s'inicia als anys 30, es defineix als anys, a la dècada dels 50. Bé, jo abans us deia, jo miro això des d'abans, no? des de les fases anteriors. I el que he anat observant és que, en realitat, tot i aquesta cronologia tan àmplia, la consciència real de Renaixença literària, si mirem els textos contemporanis, si mirem les coses quan passen, la consciència de Renaixement comença a existir a finals de la dècada dels 50, cap a 1858. Abans no. Abans no hi ha aquesta idea que el català estigui recuperant-se. Tot el contrari. El 1850, un testimoni, un mallorquí, Jaume Pujol: tenemos la seguridad de que la lengua no volverá a renacer. No, que no volverá a renacer su antigua importancia. 1850. 1854, Antoni de Bofarull, aquest és un dels homes després protagonistes del moviment de la Renaixença, però el 1854 encara diu que esta és la llengua que usamos aún familiarmente, encara la fem servir, però familiarment, por mucho que sea el respeto con que miramos a la lengua oficial indispensable ahora para la unidad de la nación española. El 1854, Milany Fontanals, un text molt conegut. Com concep la literatura catalana? Concebimos una poesia còmica popular en el sentido grosero de esta palabra y que no se ha dado a traducir a idioma alguno. Y tal vez no faltaría algún reciente ejemplo en composiciones de nuestro dialecto que fueron en un tiempo solo celebradas como expresión de los odios políticos, pero encerrar en los rústicos y accidentales modismos de los dialectos locales pensamientos filosóficos, cosmopolitas, universales, nos parece exigir de una aldeana la expresión propia de las meditaciones de Lamartine o del ideal de Schiller. Per tant, res, una cosa còmica, sí, que no es pugui traduir, sobretot, alguna cosa política, però res més. I som a l'any 54. La interpretació segons la qual estem a dintre d'un procés de renaixença i que en realitat la llengua s'està recuperant, no és simplement que no hi sigui, és que si partim d'això ens equivoquem quan interpretem els textos. És un condicionant, és un element distorsionador. Explico només un parell d'anècdotes. L'Ernest Lluch, que defensava aquesta idea d'una renaixença que arrela, al final, que es congria a final del segle XVIII i que es va desenvolupant i que als anys 30 ja està plenament arrencada, diu que Fèlix Torres Amat en una carta explica que es penedia, això als anys 40, l'any 40, 1846, que es penedia de no haver escrit el diccionari de les memòries per un diccionari de les escritores catalanes, que es penedia de no haver-ho escrit en català. El 1846. Volguem dir que el 1846 era tan evident que ja hi havia aquesta recuperació que ell mateix li sabia greu no haver-ho publicat en català. No. Si mirem els anys 40, és impossible que algú hagués pensat fer un llibre científic, un llibre d'història, encara que fos dels escriptors de Catalunya, en català. El que diu
Fèlix Torres Amat en una carta és que li agradaria fer com los jóvenes catalanes que ara fan literatura, no com los jóvenes que ara fan literatura en català. Volia dir simplement literatura castellana, naturalment. De la mateixa manera que un text de Bofarull, d'Antoni de Bofarull, de 1854, s'ha interpretat com si fes referència a la Renaixença. Diu això: al principi de l'actual renacimiento literario, això ho escriu el 1854, al principi de l'actual renacimiento literario, i tothom pensa, esclar, la Renaixença, y cuando el romanticismo en su furor solo servía para inflamar la imaginación de la juventud, miróse nuestra lengua como uno de tantos dialectos exóticos y arrinconados, sino bárbaros, que solo conoce el pueblo que lo habla. Fixem-nos en el que diu. Al començament de l'actual renaixement romàntic es mirava el català com un dialecte bàrbar. No diu que en aquest començament el català se'l mirava com una llengua que es volia fer restaurar. Però els estudis que els franceses han hecho de los suyos, dels seus dialectes, los esfuerzos de algunos compatricios en presentar la bondad del nuestro y la moda, en fin, ha hecho luego, no al principio del renacimiento, que volia dir naturalment el renaixement en castellà, que es feia, que es produïa a Catalunya a l'època romàntica. Ha hecho luego que se saludara con más atención el nuestro y aunque bajo el nombre de Lemosín, quién sabe si veremos más tarde honrarse con el conocimiento de nuestra lengua otros filólogos. Ell està plantejant una cosa pensant en el futur. Està pensant en un altre renaixement, el renaixement en castellà. I està pensant en una possibilitat que en un futur els filòlegs estudiïn la poesia trobadoresca o la poesia en català. Bé, és per això que és, em sembla important redimensionar cronològicament la Renaixença. Els testimonis que expliquen després la voluntat renaixentista i la voluntat de recuperar la llengua comencen a aparèixer als anys 58, 59, 60. El 1858 ja hi ha un text del mateix Antoni de Bofarull en què fa una defensa de l'ús de la llengua catalana, 4 anys més tard. Però han hagut de passar aquests 4 anys. Rubió i Ors també fa una defensa que en contra de la diglòssia. Som a la vigília dels Jocs Florals. No ens enganyem, per tant. Fins al 1857, 58, 59, els al·legats que anteriors a favor del català no són diferents dels que hi havia hagut al segle XVIII o fins i tot més endarrere, reivindicant la llengua i el passat. No? La Renaixença, doncs, és més tardana del que s'ha dit generalment, i els primers que parlen d'aquest renaixement, els primers que se'n fan ressò, ja ho diuen. Vidal i Valenciano, en un el calendari català de l'any 1865, parla de l'actual renaixement de les lletres catalanes prenent-lo d'ençà de l'any 1858, per tant, el data, el 1858. Víctor Balaguer, en el discurs dels Jocs Florals de 1868, és claríssim, diu, no ho pot dir més contundentment: los Jocs Florals, digues lo que es vull en contra, són los que han donat naixença a la moderna literatura catalana. Avui hi ha premsa periòdica catalana, poetes catalans, prosistes catalans. Avui s'escriuen en nostra llengua històries i poesies i novel·les i drames i comèdies i articles i periòdics. Avui hi ha teatre català, un teatre complet. I tot això és obra de 10 anys. Antoni Aulèstia, el 1876. La manifestació que en podríem dir oficial de la renaixença de la literatura catalana es produïa amb la restauració en 1859 de la institució dels Jocs Florals. Això ho diu el 1876. Bé, hi ha altres testimonis, Joan Cerdà també: el renacimiento de nuestra lengua viene realizándose alrededor de más de 20 años. Això ho diu el 1888, per tant, ens anem al 1866, una mica abans, alrededor. Bé. Aquests són els autors que fan referència a la Renaixença, i veiem que aquesta consciència de Renaixença és posterior, de fet, als Jocs Florals. Que datar la Renaixença més tard del que s'ha considerat tradicionalment
evita molts malentesos i evita algunes frases que s'han dit que si simplement es partís d'aquesta idea no es produirien. La idea aquesta de retardar la Renaixença no és nova i, de fet, l'Almirall ja té escrits en aquest sentit i critica el paper de la pàtria i explica quins són els motors de la Renaixença. Bé, ell posava en clavé, però en definitiva ho situava també a partir de mitjan segle XIX. Hi ha diversos autors que han parlat en aquest sentit, jo ho he fet alguna vegada, però també Fontana, Marfany, Josep Maria Domingo. Però en tot cas, per exemple, sí, llegeixo algunes frases, no, d'alguns d'aquests autors. M'agradaria poder fer referència a molts altres que n'han parlat i que han precisat el sentit del terme, a vegades per discutir-ho, a vegades per aprofitar aspectes, o en tot cas per tenir-ho en compte, Manel Jorba, Magí Sunyer, Pere Anguera, Jordi Ginebra, bé, en fi, hi hauria gent molt interessant i articles molt interessants, però evidentment no hi ha temps per fer-ho, però sí que faré una mica de comentari d'algunes frases d'aquestes, per exemple, en Marfany. De Renaixença, finalment, prou que n'hi va haver una, però no va ser la que sempre hem anomenat la Renaixença, ni va sortir d'ella. De fet, d'això en tinc molt poc dubte, va sortir en bona part contra ella. Bé, això és una tesi que defensa en Marfany, que es podria matisar. El cas és que moltes... En fi, la idea aquesta de pensar que més tard això quedaria més clar, doncs són bastants que ho han dit. Aquí em sembla que hi ha un altre fragment. Abans que la Renaixença, pròpiament dita, no arribés a manifestar-se, més tard que no s'havia dit sempre, ja serien detectables unes clares tendències cap a ella. Però sobretot deia que si retardem aquesta cronologia evitaríem molts mals entesos. Per exemple, Marfany, hi ha un moment que viu amb una contundència que no seria tal si partíssim d'aquest punt de vista que us deia. Diu que en això que se sol anomenar la Renaixença no hi va haver mai cap propòsit de fer renéixer res, és hores d'ara l'evidència mateixa. El moment històric en què se suposa que la Renaixença va començar és exactament aquell en què el procés diglòssic va assolir el seu zenit i que els promotors entusiastes d'aquell triomf són exactament els mateixos homes que la van protagonitzar, la suposada Renaixença. Els intel·lectuals catalans de la generació del trienni i els de la generació romàntica dels revolucionaris anys 30. I els homes de la suposada que van començar la suposada Renaixença són els que van iniciar el procés diglòssic. Jo crec que aquí hi ha un aspecte cabdal que no es té en compte. I és que s'ha de pensar en la Renaixença no tant com un període en què tota la gent que hi intervé formen un mateix paquet, sinó com una escola formada per un grup que s'anirà ampliant, un grup que s'anirà modificant. I pensar en aquest grup i adonar-nos que això que Marfany anomena els homes que van protagonitzar la Renaixença, en realitat són els que van desencadenar el moviment de la Renaixença, és clar, són els sectors més castellanitzats. Per això fan la Renaixença, perquè són els que estan lluitant en contra d'una llengua que consideren que és morta o que pràcticament està agonitzant. Al marge d'això hi ha molta gent que escriu en català. Qui hi ha al marge d'això? Tots els que consideraven que la llengua catalana era plenament viva i plenament vigent amb els usos que feien servir, no? Aquests sectors que són a fora són els sectors que tenen la llengua més viva. Per això, quan Marfany diu els que desencadenen, els que inicien la Renaixença són els més diglòssics, naturalment, els altres escriuen en català amb tota normalitat. Quins són els sectors que queden al marge inicialment de la Renaixença? Bé, els sectors de la petita noblesa catalana, més o menys carlina, continuadors o que segueixen els mateixos models estètics que podia haver tingut el baró de Maldà, que podia haver tingut el comte de Llevans.
els que formen, per exemple, aquesta societat pírica a Barcelona a mitjan segle XIX, que hem redescobert últimament, escriuen tots absolutament en català, perquè fan una literatura privada, una literatura per ells, una literatura que no és una literatura romàntica ni intel·lectual, i que continuen usant el català amb tota normalitat. De què els havia de venir a ells de fer una literatura renaixentista si per ells la llengua continuava sent tan viva com abans? Quins altres sectors? Els sectors eclesiàstics, els capellans que predicaven en català amb tota normalitat, que publiquen llibres de pietat, que tenen un ús de la llengua absolutament normal, que dominen la llengua amb tota seguretat, que al començament dels Jocs Florals tenen unes certes reticències a participar-hi. Recordeu que quan hi comença a participar Jacint Verdaguer, des del seminari de Vic ho veuen molt malament i consideren que els capellans no s'han de barrejar amb aquesta gent de ciutat, amb aquests sectors liberals que són els que en podríem dir el sector fundacional, no? Quins altres sectors queden al marge? Els sectors menestrals, els que es projecten a través del teatre, Frederic Soler i companyia, els que faran les revistes satíriques, els quadres de costums. Queden al marge de la Renaixença, del començament de la Renaixença, precisament tots els sectors que tenen un ús més natural i desacomplexat en l'ús de la llengua. En canvi, els que inicien la Renaixença són els que estan intentant ressuscitar, de moment, una llengua que té un cert prestigi perquè ara s'ha descobert que és la llengua dels trobadors i que és una llengua que s'està perdent i que la poden cultivar i que poden recuperar, doncs, una llengua arqueològica que es pot fer reviure, no? Bé, aquesta visió que d'una renaixença més tardana, d'una renaixença centrada en la recuperació lingüística i literària del català, una renaixença que no és un període literari, sinó que és un moviment format per una sèrie d'autors i que s'anirà ampliant, que s'anirà amplificant, un cop definida la renaixença així, jo crec que s'entén tot molt més el que va passant. Primer hi ha aquesta renaixença que es va ampliant, després aquí s'hi van incorporant tots els sectors, al final tots els sectors que escriuen en català simpatitzen amb aquest moviment i formen part i es presenten als Jocs Florals els que hi estaven en contra i tots fan paquet i apareix el catalanisme polític i tot plegat es fa més consistent, es va produint aquí un conglomerat i després quan això s'ha d'explicar, naturalment s'explica des del triomf, des d'aquesta gran complexitat i aleshores la Renaixença s'identifica, els primers que fan la història de la Renaixença l'identifiquen amb el romanticisme i poden recular fins al començament, fins a Aribau, després un cop hi han incorporat el romanticisme també hi poden incorporar el romanticisme en castellà, perquè és la mateixa gent, són els mateixos grups d'amics, i aleshores tots els autors, des de l'Europeo, poden també més o menys implicar-se en això. I un cop fagocitat el romanticisme, doncs, i convertit en un període històric, doncs, molts autors que escrivien en català i que en cap moment havien participat de la Renaixença i que no se n'havien recordat ningú, doncs, Cant de les Veritats, fins i tot Josep Robrenyo, fins i tot el llibre La cuinera catalana, és a dir, totes les coses en català es van anar posant a dintre del sac de la Renaixença. I aleshores la Renaixença va acabar convertit en aquest gran magne moviment polític, cultural, social, etc. No? De manera que després es poden produir totes les confusions i totes les contradiccions. A les dècades dels anys 60, 70 i 80, l'autèntica època de plenitud de la Renaixença,
la inestabilitat política, la gloriosa, el destronament d'Isabel II, l'efímera entronització d'Amadeu I, la instauració i el fracàs de la Primera República, l'aparició del catalanisme militant i l'associacionisme, la restauració borbònica, tot això s'afegeix en la utilització política del moviment de la Renaixença, les propostes de les bases de Manresa, tot això que s'explica en part per l'èxit social de la Renaixença, va tenir el moviment d'una complexitat que ara, quan estudiem el que va passar i com va passar, i no el que voldríem que hagués passat, ens desconcerta. Ens haurem d'aplicar un consell elemental d'humilitat. No es tracta de buscar allò que volem trobar, sinó d'explicar simplement allò que va passar. Gràcies. Obrim ara un torn de paraules, de preguntes o d'intervencions, si algú de vostès hi té alguna cosa a dir. Quan el doctor Balcells parlava de la consideració nacional, etcètera, etcètera, moltes vegades s'ha parlat, el que passa és que com que s'ha parlat des del món de l'arquitectura, que no, moltes vegades no està molt ben comunicat amb el món de la filologia, de l'article famós d'en Domènec i Montaner d'En busca d'una arquitectura nacional. Aquest article moltes vegades s'ha dit que era com un article nacionalista català, i et llegeixes l'article i està buscant una arquitectura nacional espanyola, claríssimament. És que només cal llegir-se'l. I és això que en 1878, que és quan es fa aquest article, doncs encara el concepte aquest de nacional i regional i no sé què no està perfilat com s'ha perfilat després. Altra cosa és que segurament en Domènec a dintre tenia un sentiment que ara en diríem nacional, però l'etiqueta que li posava no era aquesta. I és que els noms i les coses no sempre coincideixen. És un apunt molt, molt petit. La mateixa contradicció la tenen les mateixes bases de la Constitució regional catalana. Però si estan parlant pràcticament d'uns drets nacionals, aquesta gent. Però encara l'equació estat-nació es manté, no? I encara hi ha tota aquesta confusió que indica. Cap més intervenció. Té la paraula el senyor Jordi Rodó, que farà la cloenda. Jordi Rodó és el comissari de la commemoració dels 125 anys de les bases de Manresa. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, doctor de Puig. Deixa'm agrair en nom dels dos comissaris, perquè som dos, és una qüestió curiosa, però és en Francesc Comas, que m'acompanya avui aquí, i ens anem repartint els actes, en podríem dir, però som dos comissaris de les bases de Manresa. Segurament va anar bé que ens fessin dos, perquè amb la feinada que hem tingut ens ha portat molt temps. Doncs voldríem agrair l'acollida de l'IEC. Per nosaltres és un honor que l'IEC hagi acollit aquest acte dins de la commemoració, i també és un honor i un prestigi per a nosaltres tenir el doctor Balcells, el doctor Rossich, participant en aquest acte dins del programa de la commemoració de les bases de Manresa. Entre altres coses, permeti-me una referència personal, perquè el doctor Rossich va ser professor meu, i amb Balcells no va ser professor meu, però va ser una referència absoluta en els meus estudis, i per tant els tinc com dues referències personals. I en aquest edifici, a més, en aquesta institució, més que edifici, en aquesta institució, que no deixa de ser d'alguna manera fruit de les bases, d'alguna manera és fruit de les bases, perquè qui ho va impulsar l'IEC va ser el secretari de les bases de Manresa, que va ser Enric Prat de la Riba. Per tant, tota la connexió és perfecta. 125 anys celebrem de l'esdeveniment polític, històric, social, cultural, etcètera, que l'Ajuntament de Manresa i la Generalitat de Catalunya van decidir que fos una commemoració d'abast nacional, també amb la participació de la Diputació de Barcelona, i ho hem celebrat durant
l'any que ha anat del 25, 26, 27 de març del 2017, que és quan es van fer els 125 anys, fins ara recentment, el mes passat, que vam acabar, en podríem dir, la commemoració a nivell manresà, on ens hem centrat fonamentalment tot aquest any. Ens hem centrat a Manresa, però també hem fet incursions amunt i avall, no? Però ara, en aquest moment, vam, a partir de la comissió cívica que es va crear, en la qual hi participa l'IEC, tant el president com el vicepresident són membres de la comissió cívica de la commemoració de les bases, vam elaborar un programa molt dens, diria jo, tant a nivell institucional, acadèmic, divulgatiu, popular. Hem fet diverses exposicions, no només aquesta que s'està exposant ara a la Diputació i que també recomano que hi vagin. I dins d'aquest programa, al final de la commemoració de l'any, portàvem l'exposició que teníem a Manresa, aquesta de les bases o dels fonaments del catalanisme, que així es diu, ara és exposada a la Diputació de Barcelona i a la Rambla de Catalunya. I en aquest marc, que la vam inaugurar la setmana passada, vam preparar dos actes més, en aquest cas a nivell acadèmic, un seria aquest, i l'altre dijous que ve a l'Ateneu barcelonès. Per tant, ha estat d'una manera el desembarcament manresà a la capital durant aquests dies, no? I l'altra cosa del programa que ens acabarà tenim per fer i que farem amb l'IEC és la publicació, una miscel·lània d'articles que hem preparat a partir del Centre d'Estudis del Bages sobre la Manresa de fa 125 anys i que també recollirà les ponències, tot el que ha sorgit d'aquest any de commemoració. Deixin-me, ara he fet la fotografia del que hem fet aquest any, deixin-me per això aprofitar el goig de poder estar parlant a l'IEC, que no sempre ho pots fer, no? Amb tota la modèstia i amb els ponents que tenim i amb l'auditori que tenim, fer alguns apunts que, no lligant les coses que han dit ells, però sí que suggereixen alguns apunts que se'm suggereixen i de coses que hem anat parlant durant tot l'any, no? I que potser poden ajudar a il·lustrar una mica més què ha representat la commemoració de les bases. Primera cosa, per què es van fer Manresa? Crec que és important de dir-ho, perquè sempre parlem de les bases de Manresa, però la pregunta és per què Manresa? Fonamentalment, primer, per la voluntat de descentralització que tenien la gent de la Unió Catalanista. Això ho ha comentat més o menys el doctor Balcells, però és cert, es fan les primeres a Manresa, a Reus, a Balaguer, Olot, Terrassa. Per tant, hi havia una idea en aquell catalanisme de no centrar-ho tot a Barcelona. I per tant, aquesta és una primera raó. Una altra, perquè a Manresa hi havia un focus molt important i consolidat de catalanisme. Hi havia la Lliga Regional, que era una entitat catalanista, i publicava en el Setmanari Català, que era una publicació en català, i per tant eren un centre important. Començava amb la Unió Catalanista, va ser una federació d'entitats catalanistes del país, es van federar, es van unir i van decidir la primera assemblea on la feien. Home, doncs on estaven més organitzats i tenien més força, i en aquest cas Manresa. Una altra raó era per la tradició catalanista, la vocació al passat del paper de Manresa en la història del país, no? No només la crema del paper segellat durant la Guerra del Francès o la seva posició durant la Guerra de Successió, ja saben, resistint fins al moment junt amb Cardona, intentant ajudar al setge de Barcelona, més enrere durant la Guerra Gran i en època medieval. Per tant, Manresa sempre s'havia distingit com una ciutat puntal en la defensa de les institucions catalanes. I per tant, tenia aquesta mitificació per part d'aquells catalanistes, eh? Finalment, de fet, també se n'anomenava la covadonga catalana, no? en aquest sentit. Una altra raó és la centralitat. Igualment no som ara, però una ciutat molt central a Catalunya, era evident i era més fàcil, no?, de poder comunicar. Centralitat que també era des del punt de vista del poder de la ciutat. Érem la quarta ciutat de Catalunya, no només del punt de vista de la població, sinó del potencial econòmic que teníem. Barcelona, Reus, Tarragona, no sé quina de les dues era primera, però no, intento no dir-ho mai, perquè no s'enfadin, però anaven empatades, Barcelona, Tarragona, Reus i Manresa. I l'última raó era per les comunicacions, perquè a Manresa hi arribava el tren. De fet, hi arribava i trigaven el mateix que triguen ara. Per tant, els homes de les bases, homes, perquè no hi havia cap dona, els homes podien anar de Manresa a Barcelona, Manresa i tornar el mateix dia com ara.
Per cert, el mateix any que va arribar, si no m'equivoco, corregeix-me, l'electricitat a Manresa també, no? I va arribar la filoxera, cosa molt important per una economia com la vegenca, que estava, a part de la indústria, basada en una explotació extraordinària de la vinya. Aquest és el marc de per què es va fer a Manresa. I us deixem alguns apunts lligant aquest context cultural, polític que estàvem parlant. No? Un, les bases no van tenir massa ressò immediat en general. Bé, a Manresa no se'n va enterar ningú. Uns quants proms quan era allà a la ciutat, però a la ciutat, com diem sempre, els obrers anaven i tornaven de la fàbrica amb prou feines i els pagesos doncs, solucionant els problemes que els ocasionava la filoxera. No? On sí que va tenir ressò va ser en les estructures imperials agonitzants espanyoles, que ho van interpretar com des de llavors ja com un paradigma de l'incipient separatisme que hi hauria a Catalunya. No? Si aleshores haguessin tingut un jutge a Llarena, segur que tots els membres de les bases anaven a la presó, tots. Tots. Per tant, va ser un ressò més d'una manera amplificat pel que es va semblar allà d'aquests quatre sonats que deien aquelles bestieses, no? Que no pas a un ressò immediat aquí. No? Sí que, en canvi, és important, ja ens n'hem anat adonant, que ha estat una icona, un referent, una referència inexcusable del catalanisme des d'aleshores. No només del catalanisme conservador d'aquells homes que es van trobar al Saló de Sessions de les Bages. Saló de Sessions, que és aquest, que no tenim cap fotografia de l'acte, curiosament, no? Dona una mica el ressò de la importància que tenien. No van pensar portar un fotògraf, que ja n'hi havia, no? Portar un fotògraf a fer una foto de l'acte. I va ser en Païssa, el gran dibuixant, que d'alguna manera va representar en aquella època tots els actes, totes les coses importants de Catalunya, a l'il·lustració catalana i a tot arreu, sortia en Païssa fent el dibuix al natural, eh? Diu croquis, allò, el dibuix al natural va estar aquí. No? Clar, dona una mica la idea també amplificadora que volíem fer, és que no hi cap tanta gent al Saló de Sessions de Manresa com en aquí. No hi cap tanta gent i tampoc n'hi van anar tants, o sigui, de delegats convocats n'hi havia com 200, però mai van arribar a trobar-se 100 de cop, potser. Eh? En el dinar que sabem que es va fer i tot, potser eren 70 com a màxim, no? 60-70. Per tant, van ser molt poca gent. Per tant, això és propaganda, no? És potser adoctrinament, en dirien ara, però això és una falsedat. Eh? Però bé, és una icona també de la imatge, és l'única imatge que tenim de les bases. Doncs bé, com deia, aquesta icona de les bases de Manresa és significativa perquè més enllà del conservadorisme de l'època, en la proclamació de la República, el Sant Jordi, d'aquí pocs dies, el Sant Jordi de l'any 31, la gent de la Unió Catalanista que havien amagat aquesta bandera que teníem exposada a la Diputació extraordinària, que la van tenir amagada durant la dictadura de Primo Rivera, la van treure al carrer per Sant Jordi i la van portar al Palau de la Generalitat per oferir-la al president Macià. I va ser un acte doncs, molt fantàstic. Veuran fotos, si van a l'exposició, veuran fotos. Doncs dos mesos després, el president Macià, Esquerra Republicana, anava a Manresa, també acompanyat per la gent de la Unió Catalanista, passejant la bandera pels carrers de la ciutat, fent un acte d'homenatge a les bases de Manresa, omplint el Teatre Cursal, fent un míting i anant al Saló de Sessions a posar una placa que encara tenim allà. Per tant, el republicanisme es va fer hereu d'aquelles bases conservadores, anacròniques, que volien retornar amb algunes coses a períodes medievals o com a mínim abans del 1714. No? Per tant, i és una reivindicació que també volem fer, les bases no només va ser aquella cosa que van fer aquells quants allà, sinó que ha estat una icona demostrada del catalanisme fins avui. Una altra idea és que, lliga amb això que dèiem potser de la Renaixença, no? Que el que són les bases, el que podrien ser, és la culminació, si no l'inici del catalanisme, que és clar que no ho és, perquè tenim el Mirall i tenim molta altra gent, sí que és la culminació, la conseqüència d'un procés d'emancipació nacional. No sé si dir una renaixença minúscula, però un procés d'emancipació nacional, econòmica, social, cultural, lingüística, i que faltava la política. I per tant, amb això sí que ho són les bases. Inici el catalanisme? No podem dir-ho. Però potser sí que són un procés de consolidació o d'emancipació del renaixement. I podria ser que fos aquella síntesi que el Mirall no va aconseguir
reeixir i, en canvi, Prat de la Riba va concretar després. Per tant, entre una cosa que el Mirall no aconsegueix i que Prat de la Riba concreta, doncs, hi ha les bases al mig i s'hi troben tots els sectors. No? Síntesi justament d'aquests sectors, no? D'aquesta ròtula de dualitats. Jo diria que a les bases hi havia prohoms de la Renaixença i hi havia modernistes, o sigui, gent del modernisme, però també hi havia els pre-noucentistes, en podríem dir. No? Però s'hi troba tothom allà. Per tant, això que a les bases és un producte de la Renaixença, sí, d'acord, és un producte de la Renaixença, però la bandera de la Unió Catalanista la fa Alexandre de Riquer, o sigui, la fan els modernistes, és estètica modernista, hi ha autors, o sigui, hi ha Narcís Oller, però també hi ha autors modernistes, i també hi ha la llavor del noucentisme, i són allà, i per tant s'hi troben velles petums, jocs floralesques, amb joves intel·lectuals del futur noucentisme. No? Per tant, aquesta és una de les gràcies de les bases de Manresa. No? Hi ha gent de muntanya i gent de mar, gent més carlina i gent més, més liberal, i per tant aquesta és una de les gràcies. No? I sobretot un dels èxits és haver aconseguit concretar amb 17 punts tot allò que feia tants anys que s'estava parlant. No? I en el fons són 17 punts. Per tant, aquesta és una de les gràcies que té. En definitiva, i per acabar, i disculpin tota aquesta xerrada, però per nosaltres, després de tot aquest any d'haver-ho vist i n'haver parlat i d'haver commemorat les bases, el que està clar és que és un mite fundacional del catalanisme i que, com tots els mites nacionals, doncs serveix per crear imaginaris col·lectius. I aquest és el nostre imaginari col·lectiu i ens imaginem doncs, aquests moments de glòria d'alguna manera o de fundació. No? I en tot cas ens hem trobat aquest any en un moment molt clau. Ens ha tocat celebrar 125 anys de les Bases de Manresa en un moment molt clau. O sigui, estem parlant d'una voluntat de construir una Constitució regional quan estem parlant de si fem una Constitució per una república catalana. No? Per tant, 125 anys després ha estat com molt estrany commemorar aquest fet de manera que està al país. No? Per tant, l'evolució també és molt interessant de veure-la. En tot cas, el que està clar és que avui dia no necessitem 100 prohoms que vagin a trobar-se a Manresa un cap de setmana a discutir què pensen fer, sinó que tenim un Parlament i tenim un mandat democràtic per decidir quines són les bases del futur de Catalunya. Gràcies. Sí.